Sí que ens interessaria que Cap Butaca Buida s'instal·lés en la societat civil catalana com aquella diada de les arts escèniques, aquella diada en la que en comptes de comprar un llibre o una rosa, doncs comprem una entrada pel teatre o diverses entrades, normalment vas en companyia, i anem al teatre, és el dia que es va al teatre. Llavors és una prova més, que jo crec que sí, que tindrà continuïtat i que s'instal·larà, i és una prova més de com la cultura serveix d'eina de cohesió social.